Namasté, Katmandú. Ja teníem ganes de tornar-ho a dir. Després de travessar mig món, ens hem retrobat amb vells amics que ens donen la benvinguda. Aquesta vegada ens acompanyen un grup d'amics per fer el trekking d'aclimatació. Esperem que, juntament amb ells, puguem disfrutar de l'aventura que ens espera caminant pel cor de l'Himàlaia. Estem contents. Tot segueix igual al barri de Thamel. Passejant, sorolls i olors són font de sensacions que ens fan recordar anteriors expedicions. Caminant pels estrets carrers, hem tingut ganes de disfrutar amb tranquil·litat de la ciutat de Katmandú. Però després del dinar, mentre el grup de trekking visitava la ciutat, nosaltres, malauradament, ens hem hagut de posar a treballar. Tota la tarda per escriure més de 500 postals. El dia el teníem tot programat. Ens hem dividit les tasques a fer. Mentre uns hem solucionat els últims tràmits burocràtics, els altres hem anat a buscar i a provar l'equip d'oxigen. No tenim bones sensacions amb aquest nou sistema, però confiem que tot vagi bé, ja que tenim bones referències. Aquest mateix dia també han començat els problemes. Bueno, a veure, la història és la següent. Pues res, demà anem de trekking i no tenim bidons. Aquesta és la sorpresa? Sí, és l'única sorpresa. És a dir, no tenim bidons, pel qual no tens ponts. Va, en sèrio? Jo vaig a la muntanya, jo vaig a la muntanya, jo vaig a la muntanya, on te vaig? Molt rebé mainada i quitxalla, caram, com es nota que sou de la generació X i que veieu com per res, A veure què ens dirà, Bueno, aquí esteu veient el material que teníem per aquesta expedició era de lo més, i com que els bidons no han arribat, doncs estem llogant material de lo més. Sí, millor són aquestes. Mireu. Loua. Loua, rollo, gallina de piel. Bueno, col·legues, l'Inland Peak serà pitjor que l'Ebre. El que més mola és el que hi ha dintre d'aquestes botes. És una passada, bebès de diari. No ens puguin quedar i els regalaràs. Sé que t'ho quedat la mano. Perquè es van deixar alguns sucos a dintre, home. Sí, ara estem fent els sacs. Com podeu veure, són sacs... Va. Sí. A primera hora del matí, hem agafat l'avioneta d'hèlix per anar de Katmandú fins a l'Ukla. A l'enlairar-nos, se'ns ha fet un nus a l'estómac. Pel soroll dels motors, semblava més un tractor que no un avió. Quan per sobre dels núvols hem vist l'Everest, l'angoixa ha desaparegut. Fins que hem vist la ara asfaltada pista d'aterratge de l'Ukla. Per fi hem aterrat a l'Ukla, punt d'inici i lloc emblemàtic per totes les expedicions i trekkings que accedeixen a l'Everest per la vessant sud. Ben aviat hem creuat els primers ponts. Hem fet rodar molinets d'oració i ens hem creuat amb els nens que reien davant les nostres mirades. En aquest primer tram, encara trobem petits lots a banda i banda del camí. En un d'ells, hem parat per descansar i dinar el menjar típic d'aquest país, el dàlbat, que és un arròs amb llenties que va acompanyat sempre de te o cafè. Hem aprofitat per repassar la ruta que seguirem aquests propers dies.
Fascinats pel paisatge, hem arribat a Padding, on hem donat un tom abans que es fes de nit. Ha estat avui que hem enviat la nostra primera crònica a través del telèfon satèl·lit. Benvinguts al Parc Nacional del Sagarmatha. Això és el que hem pogut llegir a les portes del parc, mentre ens verificaven els permisos. Ens trobem a l'impressionant vall del Solokhumbu, que en uns dies ens conduirà als peus de la cara sud de l'Everest, anomenat Sagarmatha pels nepalesos. El camí ens ha portat a conèixer la vida quotidiana de la gent que viu i treballa en aquest tros de món. Petits i grans han fet que visquem moments difícils d'oblidar. La nostra curiositat ha volgut copsar cada moment i cada acció, com el d'un grup de portejadors preparant el tsampa, el seu menjar habitual. El tsampa és una farina de blat que barrejada amb aigua fa una massa espessa. Els ponts suspesos en l'abisme no ens han deixat de sorprendre en tota la jornada. Per nosaltres són un al·licient més dins el trekking, però pels nepalesos és una necessitat per poder-se desplaçar. Actualment s'estan substituint els clàssics ponts de fusta pels metàl·lics que milloren la seguretat, tant pels xerpes com pels iacs. Una nevada ens ha sorprès quan faltava poc per arribar a Nanche Bazaar, a 3.364 metres d'alçada, capital del poble xerpa. Les ganes de veure aquest poble i la neu que ha enfarinat totes les teulades ha fet que l'arribada a Nanche hagi estat més especial. Hem anat a estirar les cames i en qüestió de pocs minuts ha aparegut davant nostre l'Ama d'Ablam, considerada una de les muntanyes més boniques del món. Més tard hem pogut passejar per un autèntic mercat nepalès i hem pogut veure comerciants venent tota mena de materials i queviures, diferents tipus d'espècies, bestiar i carnisseries. Ja posats a no descansar, hem estat voltant per les afores de Namche i no cal dir que ens ha sobtat molt veure la gent treballant. Les condicions en què realitzen la feina són plenes de riscos i d'inseguretat, però malgrat això, el resultat de la feina és admirable. Però, per desgràcia, aquest treball admirable també els hi toca fer als més petits. I quan hem vist la manera de treballar, hem deduït que no era la primera vegada que ho feia. Hem deixat enrere Namche Bazaar. En menys d'una hora hem arribat a una gran estupa plena de banderes d'oració i des d'on hem vist finalment l'Ama d'Ablam, de 6.856 metres amb tot el seu esplendor. Un autèntic mirador al cor de l'Himàlaia. De nit i cansats, hem arribat a Tianboche, però encara hem tingut ganes de fer classes de nepalès. Tot acabat, suc clavat. Avui el paisatge ha canviat radicalment. Hem deixat enrere els últims conreus i vegetació, donant pas a un terreny més àrid.
Per sobre dels 4.200 metres, només veurem muntanyes, neu i gel. Bé, són les 7 del matí, 7 i mitja, i ara els porters, després d'haver carregat ja tot el paquet, i adjunten la seva bossa personal, on hi porten menjar i els petits estris per fer foc. I bé, ja està. Nosaltres ens gastem una pasta en motxilles i ells, com podeu veure, la seva motxilla és un tros de fil. El dia de descans ens va anar molt bé a tots. Avui, tot i que el ritme ha sigut lent, no ens ha estat gens feixuc. Hem disfrutat caminant per una vall ampla d'extraordinària bellesa i ens ha sorprès la duresa en què treballen els portejadors. Sense ells, no sabem si hi hauria trèquings. Hem passat pels shortens fets en memòria dels xerpes morts en aquesta vessant de l'Everest. Emmarcats per l'Ama de Blam i el Pomori, hem disfrutat d'una exuberant panoràmica. La darrera etapa abans de pujar al Kalapatar ha estat dura pel fred i la neu. Ja rondem els 5.000 metres i a tocar tenim muntanyes de més de 7.000. Que en el Nuptse el esteu veient el començament del glaciar del Khumbu. Al final s'intuiria el camp base de l'Everest, però encara queda molt lluny. I aquesta xinxetilla que veieu seria l'avancim del Kalapatar. Desitjàvem que arribés el dia d'avui. Volíem veure amb els nostres ulls des del cim del Kalapatar allò que tantes vegades havíem somiat. La sortida del sol darrere l'imponent cara sud de l'Everest i el Pomori més a prop que mai. Ens acostem a la part final del trekking. Hem remuntat la vall travessant rius i caminant entre muntanyes amb grans geleres penjades. Ens hem adonat de la magnitud de l'entorn que ens envolta tot arribant a Shukung. Quina alçada estem? Pues 4.735. Allí tenim l'Island Peak, que és el nostre proper objectiu. L'últim tram de la jornada se'ns ha fet molt llarg, però ha estat un èxit que tot el grup haguem arribat al camp base de l'Island Peak. Hola, hola. Això són 5.000 metres de no res. A tot! 5.000 metres de no res? 5.150, senyor. Voy. Una xocolata, una delícia. Camp base al poder. Quina rasca que fot aquí. Són les 2 del matí, estàvem a uns 6 graus sota zero, i tota aquesta pandilla que hi ha aquí, i jo mateix pretenem pujar uns 6.000, així com aquell que no diu res. Estem a 5.750 metres, està fent una mica de fred. Les dificultats han començat en l'aresta que porta a l'inici de la gelera, que acaba amb uns gegantins seracs que hem deixat a la nostra esquerra. Els primers raigs de sol han aparegut darrere el Makalu en el moment que iniciàvem l'ascensió de la gelera.
Salvem una primera esquerda que ens barra el pas. Ok. En veure l'accentuada inclinació de la paret, la motivació encara ha estat més gran, ja que mai es poden desmereixer els anomenats cims de trekking. A mesura que ens apropem al cim, hem gaudit de vistes privilegiades. El Makalu, el Choyu i el Nuptse. El nostre esforç s'ha vist recompensat. Hem fet el cim de l'Island Peak de 6.189 metres. Ha arribat l'hora de la veritat. De bon matí ens hem despedit de tot el grup de trekking i hem agafat el vol que ens durà cap a Lhasa, capital del Tibet. Des de la finestra de l'avió, hem pogut tornar a veure el nostre objectiu, l'Everest. Ens hem retrobat amb Lhasa amb totes les seves peculiaritats i tradicions. Travessem la Lhasa xina i artificial abans d'arribar als peus del Potala. La Lhasa tradicional intenta sobreviure, malgrat els intents del govern xinès per acabar amb els seus costums i la seva dignitat. Passejant pels voltants del majestuós edifici, el qual va ser seu del govern polític i religiós fins a finals dels anys 50, hem arribat a unes polides aceres on els tibetans fan les seves típiques pregàries amb els palmells de les mans davant el Potala. L'accentuada verticalitat d'aquesta fortalesa és deguda als seus 117 metres d'alçada i més de 1.000 habitacions. Després d'una curta visita, on els colors vius ornamenten quasi totes les estances del palau, hem anat a parar, a través de la rampa emmurallada del Potala, al mercat que envolta tot el recinte. És aquí on ens hem pogut barrejar amb els autèntics tibetans, on entre lluents molinets d'oració i mostres d'oficis tradicionals hem pogut copsar la realitat del Tibet. Era de visita obligada travessar la porta sagrada del monestir del Jokang, un dels centres religiosos més antics del país. Peregrins d'arreu acudeixen al recinte per fer les seves ofrenes evocant la manteca de llac als centenars de llànties votives. Silenci, foscor i solemnitat regnen per tot el santuari vivent. Des de l'últim pis del Jokang hem pogut veure la plaça del Barkor, on famílies de peregrins fan les seves postracions davant de la porta sagrada del monestir. Deixant-nos perdre pels carrers amples i estrets del Barkor, on la pobresa es palpava per tots els racons, hem pogut tornar a ser testimonis de la vida quotidiana d'aquest barri antic de Lhasa. Tot resseguint les parades del mercat se'ns ha fet fosc i petits punts de llum donen un aire màgic a la nit de Lhasa. Ens hem despedit de Lhasa a primera hora del matí, veient els peregrins començant a pregar donant les primeres voltes en sentit horari pel recinte del monestir. Hem deixat enrere el Potala. Ens espera una llarga i dura jornada en cotxe. 8 hores de cotxe, 300 o 400 quilòmetres de pista forestal, dos colls, un de 5.200 metres i un altre coll de 4.600.
Ens han sorprès les obres faraòniques del futur tren Pequín-Lhasa. Un pas més per incentivar l'arribada de població xinesa al cor del Tibet. A les 4 hores de cotxe hem arribat al primer coll de 5.200 metres, on el vent ja s'ha començat a notar. Hem aprofitat per fer l'ofrena de banderes d'oració perquè ens donguin bona sort d'ara endavant. Ens donguin la mateixa sort que sempre, o més. Estem tirats al mig del Tibet, a reser del vent, com podeu veure. D'aquí 5 hores més arribarem a Sigats. Ja està, igual podem menjar calent. Iuhu! Màquina! En arribar a Shigatse, hem anat a visitar el monestir de Tashi Lhunpo. A través de carrers empedrats i parets emblanquinades, hem pogut accedir al seu interior. Una forta olor de manteca de llac rància barrejada amb la humitat i la poca ventilació de l'estança contrasta amb la magnitud d'un imponent Buda d'or. Ja en el pati interior, ens hem creuat amb un grup de monjos amb les seves túniques granats i amb els seus caps afaitats, dirigint-se a fer la última cerimònia de la tarda. Després d'un agradable trajecte, on hem pogut veure tibetans conreant amb mètodes tradicionals, hem arribat a Jianse, ciutat de marcada estructura feudal. Només entrar al monestir de Pelkhor Shor, l'olor que es respira se'ns torna a fer familiar. Hem quedat sorpresos de veure entre la penombra els impressionants budes gegantins repartits per tota la sala. La devoció que mostren els peregrins és incondicional i sincera. Un monjo ens ha mostrat uns manuscrits antics on es troben les paraules de Buda. Des de la part més alta de l'estupa, hem observat l'autèntic aspecte medieval de la ciutat. A la principal avinguda de la ciutat, encara hi hem vist les autèntiques cases tibetanes de pedra amb parets blanques i finestres trapezoidals negres, així com parades d'artesania autòctona on hem trobat les preuades turqueses i el corall tibetà. Bon dia. L'Albert està tot dutxat i afaitat. Fins aquí un mes. Avui és 23 d'abril, dia de Sant Jordi, Jianse, Xina, això és l'ou fregit. Per les dues bandes. Era tot això, només vull això. Sí que això. És un secador de roba de puta mare. Està sec? És la bomba, tio. Ens hem dirigit cap a New Shigar, darrera ciutat abans d'arribar al camp base. L'extrema aridesa del paisatge contrasta amb la bellesa visual que ens ofereix l'altiplà tibetà. Els tons blaus del cel i els diversos ocres de les muntanyes ens situen en uns paratges de somni. A 7 del matí. No hi ha cafè? Últims moments en hotel. De moment no ha arribat. Bueno, se'ns acaba la bona vida, xavals. Hem sortit cap al camp base xinès. Ha estat un llarg trajecte que ens ha portat a l'entrada del Parc Nacional de l'Everest. Bé, aquí tenim l'Oriol, amb el seu modest equipament. Per allà darrere veieu els xinos aquests que van d'un passat del Copon.
Pero bueno, lo important es lo siguiente. L'Everest. Amb 8.848 metres, és la muntanya més alta de la Terra. Quan hem pujat al mític monestir de Rongbuk, l'emoció ens ha envaït. Ja als anys 20, els pioners venien a aquest monestir per beneir les seves expedicions, com demostra l'antiga ampolla d'oxigen que substitueix la campana. I allà mateix la teníem. La majestuosa cara nord de l'Everest ens ha deixat hipnotitzats, capturant totes les nostres mirades. Gairebé 4.000 metres de roca, gel i neu s'aixequen davant dels nostres ulls. Hem arribat al camp base xinès. Comença la veritable aventura. Com estàs, company? Ja vi la formació, no? Menjar i fotre aquí el que deixes aquí. Que només hi ha 2 bidons, menja. Mare de Déu! Buah! Això sí que ho podem treure, no, de la caixa? Aquí tenim unes llesquetes de pernilet per tastar. Ho podem deixar suelto. Sí. Això... Obre'm aquest. Bueno, estem triant per la naciola, en Mogàs. Això és la meva salvació pels meus peus. Procurarem no congelar-los aquesta vegada. I si és així, màxim. Doncs a veure, estaríem parlant que estem a 5.200 metres. Estem al camp base xino. De puta mare! Fa bastant vent, però això ja era el que sabíem. Però és bastant confortable. Cuina menjador de puta mare, tentes excel·lents. Bueno. I ara ens han dit ja que ens preparem el tecito o el cafecito. O sigui, ara estem al nostre... Ara estem on hem d'estar. Ara és quan disfruto. Ni tant hotel, ni tanta dutxa, ni tanta hòstia. Ara és el seu. A mi em sembla molt bona idea agafar demà al matí, relaxar aquí, avui a tarda fer els bidons, sortir migdia. De demà? De demà, 4 horetes, fer mig del camp, vull dir mig camp o llac camp, com li diguin, i a l'endemà, pum, tirar fins a... El camp base avançat. Fins al camp base avançat. No, impressionant. Durant un vol pel camp base, ens ha sorprès la gran quantitat de tea shops en els que s'hi ofereix la possibilitat de prendre un te, menjar, dormir i comprar alguns productes. La pesada feina de carregar els iacs durant tot el matí no ens ha sorprès. Havent dinat hem deixat el camp base xinès. 25 quilòmetres ens separen del camp base avançat a 6.400 metres. A mesura que hem anat guanyant alçada, el gel s'ha apoderat del paisatge. Després de passar la nit al camp intermig, hem continuat l'ascensió cap al camp base avançat. Cada cop teníem l'Everest més a prop.
Durant tot el camí hem anat esquivant les barreres de seracs i penitents que ens barraven el pas. Hem arribat, pensant que no arribaríem. Què tal, com estàs? Bueno, estic cansada. Estem a 6.400 metres i estic cansada. Suposo que és normal. ¿Cómo anem? Aquí ofegadets, pero contento. Es lo que tiene. Vale, ya está. Anem a dintre. Anem a dins. Ja estàs, Oriol. Vinga. 4 passes. I estàs petat. Poc a poc. Un cigarret? Després de recuperar forces i haver-nos hidratat, hem començat a muntar les tendes que seran casa nostra durant un mes. La sensació que hem tingut és la d'estar en un congelador permanent. Sota uns pocs centímetres de pedra solta, a terra hi tenim el gel del glaciar. Tot i l'alçada, ens hem vist capaços de condicionar la tenda menjador per posar-hi la instal·lació elèctrica. Hey! Good, huh? Lakpa is good, huh? Good, Lakpa is good. No digues tu què fas. L'ascensió a l'Everest consta de 3 camps d'alçada. És una ruta força segura en quant a llaus, però a la vegada molt exposada al vent. La dificultat màxima la trobem a partir del camp 3, on l'aresta cimera d'uns 3 quilòmetres s'hi troben els mítics 3 esglaons. Aquest ha estat un dia molt especial. Després de col·locar les banderes d'oració, hem fet la puja, cerimònia típica als camps base, en la que els expedicionaris i xerpes s'encomanen als déus per ser protegits durant tota l'expedició, i a la vegada es beneeix tot aquell material que s'utilitzarà per l'ascensió a la muntanya. En acabar, hem instal·lat l'antena i tot l'equip de comunicacions que ens facilitarà el contacte entre nosaltres i tot l'equip d'espluguesaleverest.com. Això és el camp base, la nostra tenda de comunicacions. Aquí estem, a la tenda cuina-menjador. Fa calor. Quan el sol s'amaga, la caiguda de la temperatura és de més de 10 graus en 5 minuts. I en qüestió d'hores, arribem fins als 23 graus sota zero. Demà, 2 tendes. Si algú vol pujar alguna de material personal, això és a libre albedrío. Pujar alguna de material. Demà anem, pugem i baixem. Vale? Passem fotos amb el que tenim, 3 dies 2 menys. Aquí està tot el que queda, tot. Hòstia, que guai, que morro! Aigua embotellada! Cada tarda hem esperat amb impaciència connectar-nos a la web per rebre les notícies des d'Esplugues. Aigua embotellada, que guai! Sí. Jo no sé què em portar, però una forma. Abans de sortir del camp base, ja sabien que pujar cap amunt només seria una punta d'aclimatació.
El cim no depenia del que es fes avui, però no podíem evitar la sensació de neguit que ens recorria per tot el cos. Ha arribat l'hora de la veritat. En tan sols uns minuts hem atravessat el camp base per començar a sortejar penitents entre roca i gel per una llarga morrena. Entre passa i passa, començàvem a prendre consciència de que estàvem en el lloc que sempre havíem somiat, intentant l'ascensió a la cara nord de l'Everest. Bon dia. Bon dia. Com anem? Bueno, pues una mica bé i una mica cansada també. Un cop col·locats els grampons i els arnessos al dipòsit de material, hem sortit en direcció al coll nord per muntar el primer camp a 7.000 metres. El ritme que portàvem era lent. A més, el temps ens ha canviat bruscament. La connexió amb el camp base se'ns ha fet difícil, ja que ha aparegut un vent fort i constant que ha fet que les transmissions fossin poc efectives. Malgrat que el temps no ens ha acompanyat, hem decidit d'afrontar la pendent on hi ha les cordes fixes instal·lades. Estem aquí a uns 6.800, 900... S'ha del dia, creiem que la punta d'aclimatació és bona, deixem un dipòsit de material, L'estat del camp base ens ha preparat una sorpresa inesperada. Aquests petits luxes ens fan més suportable el dia a dia. Hòstia, que fort! Això no és una estufa d'aquelles... Uala, quina canya, tio! Però això no ho hem demanat, no, nosaltres? Sí. Quan? No, però... Ah, ho tenen aquí i... Però tot no pot ser perfecte. La manca d'oxigen que fa que un alpinista pugui tenir problemes a 6.400 metres ha fet que l'estufa no se'ns hagi engegat. En acabar, hem revisat tot l'equip d'oxigen. Ampolles, reguladors i màscares han d'estar a punt per un bon funcionament. A veure, deixa'm-ho provar. Working, Però tu, No. Els reguladors ens han donat problemes. El sistema de fixació no ens acaba de convèncer. Perquè aquí no en surts. I ja t'agòries... Allà ens va costar mollón. Pues tu imagina't a Camp 2, ahir, és un dia, no? A les 4 del matí, volent-te fotre això. És que és un drama. Entre tanta feina, també ens agafem els nostres moments d'esbarjo. Si mires els binoculars, mos veuràs a peu de cascada, canvi. Robert, canvi, ha girat cua. Sí, fa 5 minuts acaba d'arribar. Contactem d'aquí 2 horetes, canvi. Estem al punt d'on ens vam quedar l'altre dia i esperem ara doncs arribar a Camu i dormir-hi a 100.000 metres. Bueno, ja ho veieu, estem fent aquí un pas brutal i té la corda però està molt frontisa. En superar un resalt de gel d'uns 15 metres, hem continuat el camí fins al Camp 1. Però el vent torna a ser el protagonista del dia.
Ens animem en veure l'alçada. Estem a punt d'arribar al Camus. Bueno, això que esteu veient és Camus està a tope i bueno, la Mercè ja paleando. Estem aquí, va estar mal reservat del vent, és un premi això. Sí, sí, aquí Camus per Can Base, Camus per Can Base, em sentiu? Sento perfectament, hola. Hola a tota la gent del Can Base, Oriol, Albert. Fa qüestió de 3/4 d'hora aproximadament que hem arribat aquí al Camus i ara estem dintre la tenda intentant endreçar-lo una miqueta. Hem ajudat a muntar la tenda del costat dels Xerpes i tot està bé, que és que estem just a sota d'un cèrec que potser té 80 o 90 metres d'alçada, és brutal, impressionant. Una seguretat. Sí, i a la zona on estem nosaltres, que és just quan arribes al coll, aquest cèrec protegeix molt del vent. I per tant estem en un lloc molt a caiguda de cara a la pendent d'on hem pujat, però en canvi estem molt protegits del vent, a diferència de les altres tendes que estan a l'altra banda en un lloc molt més pla, però absolutament descobertes del vent, no? Penso que això que ho veureu ara compensa doncs això, aquests mals de caps i aquests esforços. Ui, teu, artistes. Baixa'm una mica més la... No pots, perquè no hi ha xeco, mira, ja està. Tenim la tenda suspesa just al coll nord. Tot això és el que estem veient des del coll, estem penjats com un chorizo, Si mireu al fons a l'esquerra, veureu el munió de tendes que configuren el campament base avançat a 6.300, 6.400 metres. I si mireu aquí, veureu l'arrosset que ens estem fotent. Són les 7 del matí, 7 i mitja més o menys. Bé, estem a 7.000 metres, això és el coll. I com no, allò d'allà dalt és l'Everest. Hola, bon dia, us sentim perfectament, Canvi. Molt bé, Oriol, bon dia a tothom. Mira, tal com vam quedar, són les 8, fem la primera connexió. Ara fa algo més de mitja hora que hem sortit de les tendes del coll nord i ja l'hem deixat enrere i estem enfilant ja la rampa que porta cap al campament 2, que és una rampa molt dreta i està doncs, amb alguns trams en corda fixa, i aquí al coll aquest, al lloc on estic ara, fot un vent terrible. Malgrat la força del vent, hem pogut arribar al campament 2 a 7.600 metres. Les vistes són espectaculars. Al fons hem vist el Choyu i sota els nostres peus, tapat pels núvols, tenim el Pomori. El camp 2 està molt exposat al vent, però l'estant la mateixa aresta nord està protegit de les allaus. A la nostra dreta hem pogut veure els mítics esglaons de l'aresta cimera i a continuació el cim de l'Everest escombrat pel fort vent. El Kitcheri s'ha aixecat com cada matí a picar el gel per fondre'l i obtenir aigua per cobrir les necessitats del campament base. No jugar als daus o què? Sí. Hòstia puta. Sí. Sí. No, Roger? No. Problemes del fred. Jo és que així no m'agrada. It's one girl. We usually, but sometimes you know, it's I like always joking, always we are everybody happy if we not do like this.
Hem convidat els amics italians a fer un te. 26-27 ore, penso. Se è possibile. Andare e ritornare 27 ore? Els seus plans són els de fer el rècord de pujar i baixar l'Everest des del camp base sense oxigen i en menys de 30 hores. Això està a missa, jo això tinc que desfer. Ja parlarem del que passarà. Aquí està clar que per engegar el motor és això. Run, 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 run. Jo crec que ja està. El generador que ja funciona, només queda posar-ho al seu lloc. I bé, bonica nevadeta que ens està fent. 5 de maig, afecta tota la nevada al camp base. Attention, no cremits. Jo, aquí sí tinc nou. Pernilet, truita de patates, mongetes... Em poses el crac? Bastant impressionant. Terrible. Si seguim així, pujarem a l'Everest. Notaran les venes de colesterol? Sí, tenim un follon amb el generador que no ens funciona. I el got de la paciència el tenim I gairebé hem ple. d'anar a un equip finlandès que tenim aquí al costat per posar enviar la crònica. El got de la paciència. Bé, hem sigut convidats a la tenda del grup de finlandesos i ens han convidat aquí a la tenda. Ok. I bé, So, now we can guide... Well, we can... els estem robant bàsicament tota l'electra que podem. Ja portem més de 2 setmanes al campament base. El fort vent no ha desaparegut i la situació es comença a fer agobiant. La nit ha estat molt dolenta. Hem dedicat tot el dia a reconstruir el campament base i a passar l'estona. Aquest matí l'Albert ens ha comunicat que decideix quedar-se al camp base avançat per seguir treballant amb l'expedició. És conscient de que la lesió a la cama persisteix i l'obliga a renunciar a l'ascensió. La decisió ha estat difícil, ja que té a la Judit i a la Carla, aquesta de 3 mesos, esperant-lo a casa. Ready? Action! Action! Cool! Ha! Cheers so much! Money, 100. Jo, que t'ho vaig. Money. El temps no canvia, però per fi una petita esperança. And is the day for less wind. Less wind. Only 10 kilometers over. But I think it's a good day for summit. 14. Camp 1. 15. Camp 2, 16 last camp, 17 Summit. 18 Kathmandu. 18 Jammu. Per la tarda, hem començat a preparar les motxilles per afrontar l'atac definitiu al cim. Nervis? Tots. No fes més perquè estic molt nerviosa. Molt, Per celebrar-ho, hem menjat carn per primera vegada des que vam arribar al camp base. No sé si faig cara de prunes agres, però... Fas cara d'Everest. Amb cara d'Everest espero fer-la d'aquí 4 dies. Ara me faig cara de pardillo. El problema que hi ha és que està el temps molt mal parit i no sabem si anem a on anem. No està massa clar on anem. Hola, Albert. Acabem d'arribar tots 3 ja aquí al camp 1, Canvi. Vale, perfecte. Com us trobeu? Doncs molt bé, és una canya. Hem arribat
Estem bé, l'únic el Javi que tenia una mica de fred ja ha pujat abans, però l'Agustí i jo ens trobem bé i la veritat és que molt contents. Al matí, el vent encara no fluixava, però hem seguit confiant en les últimes prediccions meteorològiques que ens van arribar des d'Esplugues. Bueno, estem arribant quasi a 7.500 metres. Tinc els peus pajarito. Però bueno, intentarem arribar aquí dalt i veure què fem. Fa molt vent i és insuportable. Estem a 7.500. Us a veure que fa molt vent. En el meu cas, tinc els peus gelats per a variar. La Mercè està fent aquí unes fregues. Sí, per aquest vent això és impossible. I ells sigut els únics que han pujat. Quan baixava, també t'hi diuen que ara surt bo, però entenc. $7.555, 7.600 segons estadística. La nostra tenda ha aguantat, però n'hi ha d'altres que no. Això és la vida dintre de la tenda a 7.500 metres. Un vent impressionant. Amb un vent com és. És que no para, Sabent que el del cim està, bueno, perillant. està molt mal. No tenim massa dies, no? Estem esperant la meteo, a veure què ens diuen, s'acaben els dies, el temps no millora, està molt vent. Bueno, com veieu, el tema de la previsió no varia, no us podem donar ni cap alegria ni cap novetat. El del Jetstream que pugui entrar el dimarts al matí ho segueix dient igual, sense cap garantia, però com a amenaça, i pues no sé què més dir-vos. Ja, no, és que clar, aquí dalt, esperar aquí dalt ho trobo un desgast brutal. I ara, en un ratet baixem cap aquí baix, a canvi. Vale, perfecte, us esperem aquí al campament base. El matí ha estat crític, tens i traumàtic. Estàvem molt decebuts per no haver pogut assolir l'objectiu marcat, ja que ni tan sols vàrem poder arribar a Camp 3. Els dies se'ns estan acabant. Només ens en queden 3 per començar a desmuntar el camp base. Els esforços amb les autoritats xineses per ajornar la nostra marxa han estat inútils. L'angoixa comença a notar-se entre tots nosaltres. Els dies perduts en el camp base a causa del vent han desmuntat totes les nostres previsions. Hem hagut de fer front a la realitat. No queda temps per fer un altre atac, però les ganes de cim ens han portat, després de moltes hores, a acordar que l'única possibilitat d'èxit és que ataqui un sol expedicionari amb el suport de 2 xerpes, ja que era necessari arribar a Camp 2 en una sola jornada. Només havent descansat un dia i després d'estar-ne tants en alçada, fer 1.200 metres de desnivell no està a l'abast de tothom. 2:15 del matí
De moment sembla molt tranquil. Sensacions? I ens anem a l'Everest. Però... ja t'ho diré aquí 3 dies. L'Agustí també ho ha volgut intentar, però malauradament ha hagut de tornar. Bueno, tornem a estar al camp 2 a 7.600. En aquest cas, estic jo sol. Per logística d'ascensió segueix fent vent. Bueno, què més se pot demanar, no? 7.600 metres i està així de guai, no? Tinc poc futur, no? Li veig poc futur a la moguda, perquè fa molt vent i bueno, però demà provarem. Anirem al 3 i... no sé. D'aquí, saludar a la Mercè i a l'Albert, que s'han quedat a baix, i bueno, saludar-vos a tota la gent d'Esplugues, vale? Tota la gent que sigui una web i tal, que és un follon bastant guapo que hem muntat, vale? Encara que no fem cim, ja ho vam dir l'altre dia, que era molt difícil, ens ho estem passant molt bé, i m'imagino que vosaltres també. Per lo qual, una setmaneta més i a casa. Bueno, són les 6 del matí, no fa gens de vent, és una sorpresa, però Migma, open the door. Però és que... ABC. ABC, o sigui, no es veu res. Res. És un drama, quan no és una cosa és una altra. Al camp base ens hem aixecat amb un dia gris. Ha marxat el vent, però la boira ens envoltava. Mentre el Xavi anava de camp 2 a camp 3, la resta hem desmuntat tendes i hem recollit el campament. Un cop carregats els llacs, la caravana ha emprès el camí. L'Oriol ha baixat amb ells. Bueno, ara marxen els llacs ja amb l'Oriol, que va baixar al camp base xino. L'Albert i jo ens quedem aquí al camp base, sense tenda menjador, sense cadires, sense res. Però bueno, suposo que resistirem. Bueno, estem aquí 7.800 metres. Repeteixo, portem aquí a l'oxigen ficat, és una cànula així que deixa parlar bastant bé, passa que no funciona massa o no funciona com us pensàvem. El Xavi ens ha comunicat que té problemes amb l'oxigen. L'Albert ha trucat a l'empresa que ens l'ha subministrat per mirar de solucionar la situació, ja que pot comprometre l'èxit de l'expedició. Hem parlat amb Summit i ens han dit que de desmuntar regulador i tornar a muntar. En un principi hauria de funcionar bé. Buidar el regulador 5 vegades ja. Abans que tu m'ho diguessis i després que tu m'ho diguessis. I va igual, canvi. El temps s'està complicant una mica, però bueno, a veure si arribéssim al camp 3. Estem a 8.300 metres i la idea és oxigenar una miqueta la tenda, no? Penso que a 8.300 l'oxigen és poc i 3 tios dintre la tenda, pues cagate. Són les 6 de la tarda. No mattress, no sleeping bag. Diu que no hi ha esterilles, que no hi ha sacs de dormir. L'únic que hi ha és la calor humana, que ara pues, ens estem donant una mica entre tots. We have to wait 6 hours now, without sleeping bag, without mattress. Then pim, 11 o'clock. Esperarem 6 horetes i a les 12 la intenció és tirar cap a dalt cap a cim i bueno,
De moment el temps és bo. Fins ara tot havia sigut una mica punyetero, però bueno, ja veurem, ja veurem. Ja veurem, ja veurem. Jo a les 3 del matí he tingut una nova volta de fred i per una altra vegada serà agrair-vos a tots el vostre seguiment, sobretot als sponsors que han fet un esforç molt important perquè poguéssim estar aquí ara a 8.300 metres. El pic d'alçada que he arribat és a 8.600, però és que no ha pogut ser, vull dir, no ha pogut ser. Sap molt greu. Una entreanxera, vale? Suposo que quan surti el sol baixareu cap a baix, no? Canvi? Sí. Passat un fred per l'amor de Déu, vull dir, algo com mai havia passat, canvi. I l'oxigen una puta merda, canvi. Anem cap al final de les cordes fixes a buscar el Javi. Bueno, me sembla que m'he trencat, no sé, els lligaments o alguna cosa, perquè no puc anar d'una altra manera que no sigui d'aquesta. Sé que és trist, però és el que diré. Tala. Dedueixo que aquests dos punts d'aquí són el Javi, perquè hi ha un que va com per terra. Després de recollir el Camp 3, a 8.100 metres, el Xavi ha relliscat i no podia caminar. Ha pogut baixar amb l'ajuda dels dos xerpes fins al final de les cordes fixes. Des del campament base hem hagut d'organitzar el rescat. Molta gent ha col·laborat i hem improvisat una camilla per poder fer el primer tram de gelera. Ens hem quedat a 2 passos del cim. Estàvem enfonsats, abatuts i desmoralitzats. No hem pogut aconseguir el nostre objectiu. El cim de l'Everest se'ns ha escapat per molt poc. Dies de fred que se't calava els ossos i de vent que el teníem dins del cap en tot moment, que feia que no ens poguéssim moure de dins les tendes, no ens servia per arribar al cim. Estem carregant el Javi per baixar-lo al Camp Base Chino. Tot depèn de com es miri. Quina importància té quedar-se a 2 passos del cim, quan 2 persones són capaces de carregar durant 25 quilòmetres 70 quilos a l'esquena? Javi! Quan hem estat 2 mesos en un dels indrets més meravellosos del món, compartint el dia a dia amb els amics, xerpes i d'altres alpinistes. Quan cadascú de nosaltres ha fet el seu cim. Quan el treball en equip ha sigut la base de la nostra expedició. Quan cada dia vèiem sortir el sol per damunt de l'Everest. Quan en obrir l'ordinador vèiem milers de visites i missatges de suport a la web. Quan sabien que l'equip d'esplugues a l'Everest.com es dedicava plenament a l'expedició. Quan fa 2 anys, tot això tan sols era un somni. Policial de l'Himalaya! Quan el nom del grup excursionista Gelada i el d'Esplugues ha arribat més amunt que mai. Quan has deixat a la família i en tot moment l'has sentit al teu costat. Quan saps que la teva ciutat et recolza i t'anima. Quan saps que al marxar també hi hem deixat amics. Thank you very much.
Thank you. Thank you. Oh. Thank you. Good luck for our life, all the life. Thank you. Good luck next year for Chappie son, one son. Okay. Good luck. All our life. Okay. Okay. Thank you, Lagpa, very much. You're welcome. So good luck, everybody. Quan arribes a casa i et trobes amb això. Vinga per allà. Som espluguesaleverest.com, un grup d'amics que ha viscut l'Everest. Estic acabat. Acabat no, que estàs a 5.000 metres, tu. Estic acabat. No sé si podré baixar. Clar que sí. Tot i que costa avall hasta la tarda a córrer. Hòstia, Vols dir? Tal. pues estar tot el dia així, vols que et digui. Mare de Déu. Hem pogut arribar al campament 2 a 7.600 metres. Les vistes són espectaculars. Al fons hem vist el Choyu i sota els nostres peus, tapat pels núvols. A ciutats o bueno, en el teu entorn normal de cada dia, la gent és diferent i un moment, Xavi, hòstia. Gràcies. Borra-ho, sisplau. Group prices. BT ticket, yeah. BT airport ticket. Jo no en tall perquè el tasti obert. I ara ve, This is our food that we have in the bags. Yes. No, a mi em sembla bé, Bueno, tallo perquè em sembla que és la cinta, una cosa verda que fa Pampaiú. Hauria de ser la... Mira, Ui, doncs per què marca cinta?